30 habitatges, 31 trasters, 27 places d'aparcament i dos locals comercials. Són els espais que acollirà el futur edifici que s'erigirà al solar de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil a Tarragona. L'empresa IFAGE, Infraestructura Sau, a qui l'Ajuntament va adjudicar el mes passat l'execució de les obres per 3 milions d'euros, ha iniciat ja els treballs de construcció. L'edifici tindrà 4 plantes i els pisos, d'un a 3 dormitoris, tindran entre 65 i 105 metres quadrats. Es tracta d'una promoció de pisos a preus socials. Si s'acompleixen els terminis, els futurs propietaris podran ocupar els habitatges al maig de 2019. El termini d'execució de les obres és de 18 mesos.